Bé, bona tarda a tothom i gràcies a tots per assistir i sobretot gràcies a Isabel per aquest espai que es dona. És un orgull, com no, estar avui aquí per inaugurar aquest museu, aquest nou museu. Sobretot també donar les gràcies i les felicitats als dos joves aquests que hi ha aquí darrere, Francesc, a ells, i sobretot a Francisco, que quasi que som família. És molt important que una associació, una aliança com Mar del Miu i Pares a Mà és signe de qualitat i de triomf segur que sí. A més, si tots parlem d'oli, l'oli tan arrelat a la cultura mediterrània, i de veritat que a mi m'ha tocat una mica la fibra el museu perquè és preciós i de quan era petit me porta molts records, segur que també com a la família dels masovers de Mas del Miu. Res més, gràcies a tots per vindre, molts d'èxit. És molt important per a Cambrils tindre empreses com vosaltres i aliances com vosaltres perquè fiquen una marca de qualitat a Cambrils superimportant per nosaltres. Gràcies, bona tarda i gaudiu de lo que queda.